M'agrada gratar, furgar la vida d'una dona de qui, en realitat, no sé res, llevat que la van enterrar al costat del fill sense seguir el costum. M'he atrevit a inventar-me com era, què pensava, com vivia fa més de 2000 anys. Escriure sobre ella no deixa de ser un exercici agosarat, però em sento compensada. Si a vosaltres també us agrada saber com era la vida d'aquestes dones fa més de 2000 anys, veniu a la presentació d'Ànima de Tramuntana, de Núria Esponellà. Us hi esperem!